Home, després d'haver vist aquestes obres i haver vist com està evolucionant aquest complexe, veiem una línia de continuïtat amb el poble a través de la carretera de la vila, que pot indicar pel tipus de comerç que tindrà l'outlet pues una avinguda de gent que pot donar a conèixer Viladecans i que pot fer que afavoreixi el comerç de Viladecans amb nova gent i nou públic que pugui atraure el nostre comerç. És vital que aquest centre s'integri a la ciutat, no només físicament, sinó també amb les activitats que fem, activitats que fem al comerç, i que sigui una mica un quid pro quo de que ens pugui portar aquest públic que li atrau a ell i que pugui atraure a més gent al nostre poble i al nostre comerç, lògicament. El Centro Comercial Vila Marina lo que va a hacer es aprovechar este nuevo activo que viene y se construye, pues para proyectarnos cara al exterior y posicionar y reposicionar el centro comercial. De hecho, nosotros de manera complementaria también estamos con unas obras para ampliar la zona de restauración y ocio y ampliar esa oferta comercial que va a haber en la zona. Bueno, serem bons veïns perquè aquesta vegada jo diria que s'ha integrat tot dintre del projecte. Altres vegades ens tocava rebre perquè ens feia a la banda dels camps i llavors aquesta vegada jo penso que s'ha estudiat prèviament i hi ha hagut un entente i jo crec que és un bon acord per tots i que sigui pel futur de Viladecans. Per al sector de l'hostaleria crec que ens sobren grans expectatives. L'outlet farà un efecte crida doncs, a un sector de possible client que comença a veure's per la ciutat. L'outlet porta desenvolupament econòmic, com a més hem escoltat amb la visita, doncs hi ha empreses locals que estan treballant, siguin per contracte directe o per subcontracte, hi ha una intenció molt clara d'unir el teixit i si tot això es produeix, nosaltres ho valorem de manera, des dels joves empresaris de Pimec, ho valorem d'una manera positiva. Jo penso que per als empresaris i per la gent de Viladecans té que suposar un revulsiu molt important. Si realment som capaços de generar sinergies amb el que aquí es té que moure realment amb el comerç, la indústria de Viladecans i en definitiva tot el que és la ciutadania de Viladecans. Jo no crec que solament sigui a l'empresari, sinó que és en general. Pensem que pot generar més riquesa, sent també conscients que pot ocasionar prejudicis puntuals amb alguns petits comerços o amb algunes petites indústries. Pot passar també, lògicament.